inspirat com ho estava a l'11 de setembre de Lleida. Oh! Oh! Mare meva, doncs sí. Bola per Berliu. Podia ser falta ara amb el bloqueig, la vol pitar, que ve el Berliu, se'n va de tots. Quin golaç, quin golaç, quin golaç, quin golaç, quin golaç, quin golaç. Jordi, paraula màgica. Matraeta, Franc Tirador. Vamos! Pot decidir aquest home. Mira el mitjans com es frega ja, eh? No falla un penal des de que va arribar a Lleida. Doncs ja és la segona vaca ben certa, eh? A la porteria Puigbí. Oh, mare meva. Quin golaç. Mare meva. Quin golaç que s'ha...